A veure, una mica nosaltres al llarg del primer any hem fet a Catalunya, sobretot les comarques de Barcelona i de Girona, unes 24 activitats de vi i formatge. Que avui comencem el segon any repetint Maià, repetint fa uns dies Sant Privat, vol dir que ens sembla, com a mínim els que ho estem organitzant, de que la gent li agrada i la gent del món del vi o el món del formatge també aconsegueix vendre productes de qualitat a un preu una mica elevat, és cert, però que ho aconsegueix. En definitiva, n'estem contents, però una mica cada poble, Sant Privat, Maià de Montcal, etc., cal començar de zero perquè cal fer-hi molta promoció, convèncer la gent, etc., etc. És a dir, no és fàcil en aquests moments els temes de comerç. A més que el valor afegit d'aquests pobles és el paisatge, és la gastronomia... Sí, s'intenta fer un equilibri entre, com bé dèieu, paisatge, gastronomia, els nostres productes, però tampoc ens hem d'oblidar de la gent que té el forn, que la gent que té els embotits o la gent que té la botiga en aquests pobles durant tot l'any. És a dir, si no aconseguim aquest equilibri entre tot, no anem pas bé i nosaltres el nostre objectiu és aconseguir aquest equilibri un o diversos dies a l'any. I també aquest any aquí... a Maià del Montcal, com l'any com el diumenge passat a Sant Privat, el temps ha acompanyat molt, no? I la gent ha sortit. I nosaltres creiem que és un factor bàsic, és a dir, veure comerç amb pluja, és molt poc comerç, saps aquella dita que es diu de que carrers molls, calaixos eixuts. Això encara es dona més quan estem en plena natura, en poblacions de que si aquí doncs estés plovent, ningú hi voldria entrar-hi perquè tothom es faria malbé les sabates. Vale, quantes parades hi ha més o menys en promig en cada mercat? Sí, nosaltres treballem un promig de 22 parades, però, per exemple, avui aquí a Maià de Montcal n'hi han 23, diríem, de fora de Maià i 7 també de Maià, amb el qual és un total de 30. Creiem que poder incorporar parades locals doncs, és interessant perquè és una oportunitat, com per exemple aquí hi ha gent que treu el seu formatge, que no comercialitzen a fora del seu poble, però com ho poden comercialitzar-ho aquí, també la gent els hi coneix i a més són molt bons. El cap de setmana parem i el següent és a les comarques gironines, a Sarrià de Ter, i a les comarques barcelonines, a Tona. I quan torneu a la Garrotxa? De la Garrotxa tornem dintre de pocs dies a la Pinya. El dia 28 d'abril, em sembla, anem a la Pinya, amb Can Gavurra, etc. Si Sant Privat estem a Mangori, a la Pinya estem a Mangavurra.